Les Pyrénées, montagnes que la mythologie a souvent imaginées en flammes, gardent un essaim de communautés perpétuant une tradition aux racines millénaires. Célébration rituelle, pratiquée la même nuit tous les ans, quand le soleil arrive à sa déclinaison maximale et le feu devient alors protagoniste. Anda, que raro que nosaltres el cagués. Ninguno, ¿qué? No, hola de vi. Alors là, c'est le point de départ. L'arbre vient d'arriver. Deuxième étape, le couper à la longueur, c'est-à-dire 11 mètres. Troisième étape, le fendre. On le fait au moyen des coins en bois. Ensuite, le mettre en place, l'empailler. J'ai hérité des anciens le brandon de la Saint-Jean. Le premier, c'était avec les anciens à regarder faire. Parce qu'à l'époque, on ne touchait pas aux haches des anciens, encore moins aux masses. Moi, j'en ai hérité. Et pendant 30 ans, j'ai fait le brandon de la Saint-Jean, plus le brandon de la Saint-Pierre avec mes amis les pompiers. Il y a des choses qu'il ne faut pas laisser passer parce que c'est les anciens qui l'ont laissé. Il faut garder tout ce qui est rattaché à notre patrimoine. Les dues darreres parelles que s'han maridat porten jo corona de flux i jo creu de flux, ta corona eraro. Eret de corona eraro i un ritual de fertilitat. Demanem fecunditat entre la parella que s'acaba de maridar. Nous avons un document intéressant qui avait été écrit par M. Louis Soudinos dans les années 1930. C'est l'histoire du brandon, notamment du brandon de la Saint-Jean, mais également aussi du brandon de la Saint-Pierre. Aquest és el llibre de comptabilitat de l'Ajuntament de Vilaller del segle XVIII i si mirem l'any 1759 trobem la primera referència documental de les falles de Sant Joan al Pirineu. I mirant les despeses del 1759 poden llegir Víspera de Sant Juan i Faro gastó 8 sous, 3 diners. I ara estan tallades amb serres, llavors amb la destral encara gràcies que es pogués fer. És important que ajusten bé perquè si no després al començar a cremar pot ser que caiguin brases per dintre i et podries cremar a l'esquena. Posàvem la teia i després posàvem un fustet, de taula, com podíem, i ja després ben lligat. La tea és la fusta dels pins ja vells que tenen la resina. Ha de ser verde. Se falla, se pone la piel ahí y se ata con un alambre para que no se caiga. No tots aquí, No. Per tot arreu, així que enrere, heu d'apretar molt apretat, que aquesta, ja la pots treure. Aquesta una mica més amunt, perquè no et toqui vigilar sempre que hi hagi una petita distància del foc. I el que cal vigilar sobretot aquí és intentar portar la falla una mica el més recta possible. Pues ara ja hem agafat les falles, ens pujarem cap al faro, que és aquella galeriana que s'hi veu allí damunt, i soparem amb tots els amics i després als 11 encendrem el faro i tornarem a baixar cap a baix, amb la falla encesa. Gairebé cada any intento baixar-les, perquè per mi és una de les tradicions més boniques que tenim en aquest poble. Sí, és com el canvi de la primavera a l'estiu. Jo baixo falles des que tinc 2-3 anyets, que ja m'hi feia la falla xicoteta a Pauet, i hasta ara. Hasta els 28 anys que tinc, cada any els he baixat.
nostre que esteu a los cels, sigui santificat el vostre nom. Venga, pues! ¡Vamos! A ver, dos que vayan a encender allá abajo. El último casado es el que enciende la hoguera. Eso, porque hace 6 años que soy yo el último casado en este pueblo. A ver si se anima alguno. Tiene 10 meses y la va a bajar por primera vez. ¡Corre, corre! Moltíssima emoció, més de l'habitual, perquè per nosaltres els fallaires, arribar a ser fallaire major, és una de les coses més maques que et pot passar. I la nit de Sant Joan al ser tan màgica i ser fallaire major és que és indescriptible. No us ho puc explicar perquè són sensacions, ho sento, em sap greu no poder-ho explicar, però és una jornada que no oblidaré mai a la meva vida. No deixa de ser una mica el record de les persones que ens han precedit. Et ve a la memòria doncs, les persones amb qui has conviscut i que ja no hi són. És com si anessis a recordar-los i a explicar-los que el poble segueix viu, que un dia tu també estaràs allà amb ells i que esperes que doncs, hi hagi fallaires tota la vida que puguin continuar la tradició. Era mon oncle que m'havia ensenyat el que anàvem a xallar de Sant Joan, que hi havia vieil curé de vilatge que venia venir a xallar, i un cop que era venit, tots que saludaven d'aver un petit brandon i aller amusar. I après, quan el brandon que està cremat, els jovenis, els més grans, prenien el tisó, s'emmascaraven els mars i anaven a frotar les illes que es passejaven per aquí. Una vegada que s'han cremat totes les falles, els pals se replieguen a posar-los al huerto del pulgón, que això és molt bon. Les personnes les plus âgées attendront que ce brandon refroidisse un petit peu et iront chercher un tison qui gît sur le sol et puis ils le ramèneront à la maison parce qu'on dit que traditionnellement ce petit bout de brandon va porter bonheur à tout le foyer pour toute l'année qui va suivre.